En nom del Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència del Govern de la Generalitat, volem desitjar a tota la comunitat catalana a França i a tots els catalans i catalanes de la Catalunya Nord una molt bona Diada Nacional de Catalunya. En primer lloc, permeteu-me traslladar un agraïment als més de 330.000 catalans i catalanes d'arreu del món que conformeu aquestes 140 comunitats en 34 països diferents i que cada dia, dia rere dia, expliqueu Catalunya al món. La Diada Nacional de Catalunya també ha de ser motiu per renovar els nostres compromisos. El nostre compromís amb el país, amb la llengua, amb la cultura i amb la nostra història. Un compromís també amb la democràcia i els valors humans. I finalment, en aquests moments de complexitat que vivim, un compromís amb el futur. Des del Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, tenim molt clar que ens hem d'explicar al món. I ho hem de fer d'una forma global. I ho hem de fer més i millor. Enguany, hem pogut unir un dels grans valors que tenim, tant França com Catalunya, i que compartim com és la cuina i la gastronomia. Uns valors immaterials reconeguts per la pròpia UNESCO com a valor immaterial de la humanitat a través de la dieta mediterrània. Des d'aquí, permeteu-me agrair a tots els cuiners i cuineres que heu participat en aquesta diada especial. I, com no, desitjar-vos a tots una molt bona Diada Nacional de Catalunya.